La prehistòria. La prehistòria és el període de temps abans que existís l'escriptura. Això vol dir que no hi ha llibres ni documents que ens expliquin què va passar. Es divideix en 3 grans èpoques: el paleolític, el neolític i l'edat dels metalls. El paleolític. Durant el paleolític, els éssers humans eren caçadors i recol·lectors. Vivien en coves i utilitzaven eines fetes de pedra. També van començar a fer pintures a les parets de les coves, com les famoses coves d'Altamira. El neolític. Al neolític, les persones van començar a conrear la terra i a domesticar animals. Això vol dir que ja no havien de moure's tant per trobar menjar. També van construir els primers pobles i van començar a fer ceràmica. L'edat dels metalls. Finalment, a l'edat dels metalls, les persones van aprendre a fer eines i armes amb metalls com el coure, el bronze i el ferro. Això va fer que la vida fos més fàcil i que poguessin construir coses més fortes i duradores. La vida a la prehistòria era molt diferent a la d'ara. No hi havia escoles, cotxes ni electricitat. Les persones es vestien amb pells d'animals i es calentaven amb foc. La seva vida era senzilla. Com sabem tot això? Encara que no hi ha llibres de la prehistòria, els arqueòlegs estudien les restes que van deixar els nostres avantpassats, com eines, ossos i pintures rupestres. És com resoldre un gran trencaclosques. La prehistòria és un període fascinant de la història humana. Ens mostra com vivien els nostres avantpassats i com van evolucionar amb el temps. Esperem que hagis gaudit aprenent tant com nosaltres.